Els fusos horaris. Fins al segle XIX, al planeta Terra, tots els països tenien el seu horari. La gent, bàsicament, quan sortia el sol, recordem que surt per l'est, i quan es posava per l'oest, doncs s'acabava la jornada. I cada país tenia més o menys un horari, segons aquest horari solar. Va ser un italià, Chirico Filopanti, qui va proposar fer unes divisions, fer uns fusos horaris, i l'impuls definitiu el va donar Stanford Fleming. La proposta és, doncs, si tenim que el planeta és una circunferència, tenim 360 graus, dividim per meridians i cada meridià que sigui de 15 graus. En aquesta divisió tenim 24 hores. Què va proposar agafar el meridià de referència de Greenwich i cada 15 graus que fos una hora. De tal manera que quan el meridià de Greenwich, si aquí són les 12, a les seves antípodes són les 24. Fleming ho va fer quan va perdre un tren a Irlanda. Va veure que això estava clarament mal, que d'un país a un altre n'hi havia un horari diferent. Això ho va proposar el 1884, però van trigar encara 40 anys més, el 1929, quan es va aprovar aquest sistema, aquests fusos horaris. Per això tenim fusos horaris. Espero que us hagi agradat. Adéu.